Més de 240 persones han visitat el CREM aquest cap de setmana en la jornada de portes obertes. Amb aquesta jornada es dona suport a l'activitat educativa de l'entitat, que ha realitzat més de 20 visites amb escoles, però també tenen l'objectiu de conscienciar sobre l'entorn marí. Doncs l'objectiu sempre és transmetre al públic una mica que el medi marí pateix amenaces, ja sigui la contaminació, la pressió humana amb activitats com la sobrepesca o bé el canvi climàtic, per exemple, exposar aquestes amenaces, que la gent prengui consciència, però sempre amb un to una mica positiu, fent una mica el reforçament de que hi ha entitats com el CREM, que treballen a favor de la seva conservació i que també a títol personal la gent pot fer coses per intentar pal·liar aquests efectes negatius. Durant la visita els assistents han pogut gaudir de l'exposició dels taurons que ha voltat per tot Espanya i han pogut veure les tortugues en recuperació. A més, els visitants han après la importància de respectar el medi marí i les activitats que es duen a terme diàriament al centre. És molt important la tasca que fan dia a dia els voluntaris, que de forma altruista venen aquí i participen en diferents activitats del funcionament diari del centre i de fet sempre el que diem és que la gent s'animi i participi de forma voluntària per fer-nos un cop de mà i que aquest projecte es mantingui i pugui ser possible. Als visitants els han agradat les instal·lacions i han agafat consciència sobre la tasca que realitza amb els animals marins. A mi m'ha agradat molt. M'ha agradat també. M'ha agradat molt i també m'ha agradat el de les tortugues i els taurons. Doncs ha sigut molt, molt interessant i bueno, hem gaudit molt. Ens esperaven una cosa, no sé, diferent, però les instal·lacions estan molt bé. Ens ha agradat molt, vaja, ha valgut la pena. Molt interessant, hem après moltes coses i el que m'ha agradat molt és que sensibilitzen molt tant els adults com els nens. M'ha agradat molt. Què és el que més t'ha agradat a tu? Les tortugues. Perquè eren molt xules i molt boniques. Cada cap de setmana s'organitzen visites guiades. Tots els interessats poden reservar plaça enviant un correu electrònic a reserves@cram.org.